Siset, que no veus l'estaca. Bé, doncs perquè el Joan Ivern és l'únic dels assassinats durant la contesa bèl·lica, doncs que no havia estat reconegut a Cubelles d'una o una altra manera. Com ha dit el nostre president, el Joan Vidal, s'havia reconegut el TIT en un passat homenatge que se li va fer fa molt pocs dies a Cubelles, i doncs ens restava aquesta figura, que és una figura icònica dins del que és la memòria històrica cubellenca, que era el Joan Ivern, que va ser l'única persona afusellada a Cubelles i a més molt injustament afusellada. Se l'afusella doncs, perquè a cada poble havien de cercar un cap de turc, la gent va agafar molta por i la repressió va funcionar molt bé, perquè a cada poble n'havia de triar un i a Cubelles li va tocar malauradament doncs, el Joan Ivern. També la nostra alcaldessa, la Rosa Fonoll, també ho ha recordat, doncs, que Cubelles és un dels pobles que més lluita per la recuperació d'aquesta memòria històrica, perquè hem de recordar el que va passar. Ha sigut un homenatge en petició dels amics del castell, concretament del seu president, que m'ho va venir a oferir, i, bueno, i vam pensar que sí, vam buscar el lloc més ideal, més idoni per posar aquesta placa, i avui ha sigut el dia que han fet aquesta celebració, entre cometes, ja que era avui fa 80 anys de la seva mort, i em penso que ha sigut un acte molt emotiu i, bueno, això és una de les prioritats, per lo menos mentre estiguem nosaltres, aquest govern, que sembla que hagi de continuar, pues això serà una de les nostres prioritats amb aquest tema patrimonial i històric. Si estirem tots